Bona tarda a tothom, benvinguts una altra vegada per aquí, ara no sé on va el senyor Meca. Us donem a tots la benvinguda, som Eina Espait Intercultural. No empecemos ja, no has empezado, gràcies. Tenim molt poquet temps, així que anirem molt express, com la sessió que hem fet abans. A la sessió anterior hem parlat sobre el viatge a Japó. En aquesta sessió us explicarem una mica sobre el viatge a Corea del Sud. Quins problemes podeu arribar a tindre per viatjar cap allà, què és el que us trobareu, què podeu veure per allà una miqueta, i si teniu qualsevol dubte, als últims 5 minuts us deixarem fer les preguntes que vulgueu i us respondrem amb la major brevetat possible. Així que Alejandro serà qui us parli sobre Corea, que ha estat allà durant un any sencer, any i mig? Un any sencer. I el company que acaba de marxar, que és l'Emeka, que portem un podcast també que es diu EinaCast, i els dijous de l'infern, fem els dijous, lògicament. I res, amb aquesta petita presentació, doncs, us deixem amb Alejandro, que us explicarà tot sobre Corea. Bueno, hauria d'anar una mica a saco, però gràcies, Emeka, per portar la banderita. No sé com la posarem, però bueno, o sea, improvisado. Ahí, dale, i amb l'ampolla d'aigua. Bueno, bàsicament us explicaré, no sé si els que esteu aquí esteu interessats a viatjar a Corea, algú, sí? Perfecte. Algú més, sí? Jo vull anar a la illa Jeju. Jeju, perfecte. Bueno, jo us explicaré una mica. Jo vaig estar, com ha dit el Xavi, vaig estar un any vivint allà, per coses de la vida. Jo estava estudiant un màster que em van dir «Te tienes que ir fuera». I vaig dir «Vale, pues me'n vaig a l'altra punta del món». I quins destins hi havia? Entre altres, Corea del Sud. Vale? Jo me'n vaig anar a estudiar a la Universitat d'Incheon, a la Incheon National University, Incheon de Hakeo. No a Seul. No a Seul. Incheon està a uns 40 quilòmetres més o menys de Seul. És on està l'aeroport internacional. O sigui, vosaltres quan voleu a Corea fareu segurament escala en Abu Dhabi, Dubai, Frankfurt i tot això, i després anireu a Incheon International Airport. Jo vaig estar allà, vaig anar per 6 mesos i vaig dir, pues me quedo 6 meses más. Per què no? Perquè estava guai i vaig dir, per què no? Perquè havia Covid, ¿no? Un poco de Covid también. Perquè hi havia Covid i vaig dir, hòstia, per tornar aquí a Barcelona i que haya siga habiendo Covid, me quedo aquí, que tenia vida. També és veritat que això, com a curiositat, a Corea i els països asiàtics van gestionar el tema de la Covid d'una altra manera, van ser bastant eficients en aquest sentit. Sí que és veritat que ja, per exemple, quan el govern et deia no podeu ser més de 4, no eren més de 4, no com aquí, però, bueno, vull dir, si el govern donava alguna explicació, la gent seguia les normes. Bueno, l'arribada i les primeres sensacions que jo vaig tenir quan vaig arribar a Corea, jo vaig arribar al febrer de 2021, o sigui, ja havíem passat una mica el Covid, però encara estàvem a tope. De les primeres sensacions que jo vaig tenir va ser he arribat a un altre món, he aterrizado en otro planeta, soy un alienígena, i tenia la sensació de que tot era un caos. I realment tot era un caos, però dintre del caos hi havia un ordre. O sigui, era al·lucinant. Jo anava pel carrer i deia, ¿cómo puede ser que esto funcione? I funcionava. Jo no ho entenia. O sigui, una cosa curiosa que jo em vaig trobar va ser, jo vaig arribar, després de 21 hores de vol que vaig tenir, més o menys, doncs vaig arribar, em vaig deixar el passaport a l'aeroport. Jo portava un dossier amb tots els papers de la universitat i tal, portava el meu passaport, portava documentació, el DNI i el carnet de conduir el portava a sobre. El dia següent havia d'anar a les 8 del matí a fer-me un test de Covid. Quan jo vaig arribar i li vaig dir hello, I don't have my passport. My name is... Exacto, ¿no? Jo em vaig quedar, bueno, pues a ver, igual me deportan, igual me llevan a una comisaría y me dicen chao, chao. Chao pescado. Chao pescado, xalga! Pues no, va ser curiós perquè jo els vaig explicar, mira, m'ha passat això, tengo aquí mi carnet de conducir, si te vale, surt el meu nom i tal, i pa'lante, no? Bueno, bien, bien. Va ser curiós. Després, continuant amb aquest tema de primeres sensacions, una mica el que és dels primers xocs culturals que algú com nosaltres pot tenir quan arriba allà, quan ve d'un país més
llatí com el nostre, un país mediterrani, Más sabrosón. Eh? Más sabrosón. más sabrosón, Exactament. clar, o més... No sé com dir-ho, més proper, d'alguna manera, no? O sigui, nosaltres tenim teníem el costum de, quan ens saludem, doncs ens donem una abraçada, donem dos petons i tal. No ho feu. Quan aneu allà, no ho feu, ¿vale? Perquè és com me estan atacando, ¿vale? O sigui, és curiós el que és aquesta poca proximitat que tenen des d'un principi. O sigui, la gent quan es saluda fa la seva primera reverència, diuen annyeonghaseyo, són molt formals, etc. Aquest va ser un dels primers xocs, perquè clar, jo quan comences a fer amics, dius, hòstia, jo quan veig un amic meu li dono una abraçada i fins i tot un dono dos petons, si ho dejáis. Sí. Però clar, arribar allà, em fan una reverència i distància, clar, aquest és un primer xoc. O sigui, jo recordo... Això té un però, que és, quan tu vas tenint amics coreans, vas tenint una mica més de proximitat i tal, te n'adones del moment en què dius, vale, he hecho un amigo, quan de sobte et fan així. Hay un poco de contacto, ¿no? Te toquen, saps? I dius, hòstia. ¿Por qué tocas, no? Sí. Això li vaig dir a un bon amic meu, que no ens estarà veient perquè crec que no entén el català, el Cute, que era molt graciós perquè el primer cop que em va tocar així em va dir «Ale!», el que sea, el que em digués. Me'l vaig quedar mirant i vaig dir «Now you are my friend». You are my brother. You are my brother from another mother. I, bueno, o sigui, aquests són uns petits xocs culturals que, bueno, com a persona sabrosona del Mediterrani, pues, al principi doncs, és una mica que xoca, no? Xoca. Vale? No sé com anem de temps. Bé. Ah, bueno, bé. Hòstia. Tens 2 minuts. És que ho tinc apuntat com 5 o 7 minutos tiene que durar esto, así que de moment anem bé. Vale. Preparat el guió entre cafè i cafè. O sigui, una cosa... Bueno, a ver, eficiencia. Eficiencia. A ver, una cosa... Jo crec que l'altre capítol gran a comentar seria, sobretot, quan tu viatges a un país asiàtic, és el menjar, no? Vull dir, quan viatgem, una cosa que ens interessa és què anem a jalar. O sigui, una cosa que comentava abans el Xavi, per exemple, del viatge al Japó, que tu deies, jo és que un dels meus objectius és anar a fer un viatge gastronòmic, no? I depenent de la zona, on vagi i tal. Bueno, Corea té una cosa molt interessant, vale? Que al final, com està entre Xina, Japó i la part més oriental de Rússia, o sigui, a part de tenir la seva pròpia gastronomia, rep molta influència dels països de la zona. Val? Per tant, per exemple, és molt fàcil trobar-se que dins de la seva pròpia gastronomia et trobis el tonkatsu, per exemple, és un plat que és d'origen japonès. Els jajangmyeon són uns fideus que són fets amb judía negra, no em surt... Mongeta. La mongeta negra, sí, és una delícia, és al·lucinant, però aquest plat és d'origen xinès. Però clar, fan la seva adaptació a món coreà, vale? Jo crec que aquest punt, o sigui, de la gastronomia és molt ampli, és molt gran, però m'agradaria comentar-vos com petites cosetes que jo crec que és molt guai quan viatges a Corea. Jo tinc una pregunta. Digues. El menjar cru. Els agrada bastant el menjar cru, no? Què vols dir? El sashimi? No sé, al veure dorames i tal, hi ha molt peix cru, marisc també està mig cru, coses d'aquestes. Sí, o sigui, el peix normalment, i m'agrada perquè anava a comentar una cosa sobre aquest tema, el peix sobretot els agrada el sashimi, tot el sushi i tal, els agrada molt. A part també hi ha una cosa curiosa que jo hi vaig menjar i em vaig quedar al·lucinant també quan ho vaig veure, que era pop viu. Vale? T'agafen el pop, li agafen les potetes... I no hi és top. Sí. Perdó. Xavi no prueba los sonidos. Esto es una trampa mortal. Le has dado... Dale, va. Le has dado juguete a un mono con cocaína. Exactamente. Una pistola a un mono con cocaïna. Exacto. M'he perdut. El pop viu. El pop viu. Hi havia dues maneres de menjar-ho. Una era... La no hentai, si us plau. Horari infantil. Vale, no, sabré explicar-ho. Hi ha una... O sigui, tenen dues maneres de menjar-ho. O menges les potes del pop, vale? Que te'l serveixen en un platet petit, vale? I és curiós perquè, clar, el pop està viu, li tallen les potetes, te'l posen en un platet, veig unes cares ja de...
sabe sabrosón i està rico, sí, sí. Veus que en el plat, veus com les potetes van marxant... Bueno. Això era el que no podia explicar. No. Sí, sigue. Perquè hi ha una altra manera encara més hardcore. Vale. Això m'ho va ensenyar una amiga coreana que la seva germana va anar a un mercat i em va dir Ale, mira, pots menjar el pop d'aquesta manera. I és, amb un pal, agafen un pop petit, el lliguen i la senyora et diu obre la boqueta... I a partir d'ahí és una lucha vida o muerte entre el pulpo i tu. Vull dir, Bueno. el que sobreviva... ¿Cuántas muertes por pulpo hay en Corea? Pues mira, al año deuen anar, hi ha algunes, Hi ha algunes, no? perquè clar, o sigui, al final el pop, sí que les ventoses que tenen les potes, pues, clar, se pot quedar aquí atravessat el que és a tota la garganta, Sí. i amb la qual pues para otro barrio. Molt bé. Bueno, això, mira, aprofito per comentar ara que una cosa que a mi em va semblar molt guai d'anar a Corea sobre la gastronomia és sobretot viatjar als mercats. ¿Vale? Com aquí faríem, aniríem a la Boqueria, aniríem al mercat de Santa Caterina, pues igual allà. Allà és al·lucinant, perquè no només trobes el que són els ingredients per cuinar, sinó que tenen molt de menjar que seria comida callejera, no? Preparat, com no? Ja street food, sí. Sí, i és al·lucinant, I això que comentaves del peix, a la ciutat de Busan, que està al sud-est, vale? M'hauria d'haver portat un mapa. M'he portat la bandera i m'hauria d'haver portat un mapa que hagués sigut més Da igual. interactivo. Tú di nombres, tampoco pasa nada. Bueno, pues Busan, allà abajo. Al sur. Allà hi ha un mercat, el mercat de Chagalchi. Saps què és el millor? Que m'estic recordant ara dels noms. Bueno, està bien. Quan estava escrivint el guió, dic, hòstia, tengo que apuntarme el mercado tal de no sé dónde. I m'estic recordant ara, tio. O sea... A veure, si te'ls inventes, jo crec que tampoc hi haurà molta repercussió. No passa res. Perquè em sembla que aquí només està el consulat de Japó. El de Corea no està. Bueno, pues llavors no te vendran aquí a pagar. Bueno, pues os cuento en Corea. El mercat de Chagalchi, que és un mercat de peix bastant important allà a Corea, és molt guai, perquè, clar, tu tens a la part de baix tens el mercat, ¿vale? A la part de fora tens el mercado callejero, ¿vale? Que és bàsicament el mismo, però fora. Però el guai del mercat és que tu arribes a baix, està el que acaben de capturar durant el dia, ¿vale? I tu vas allà a les paradetes que tenen i tal, i dius, póngame d'aquest i d'aquest. I si vols, al pis de dalt tenen el restaurant. Vale. I és molt guai perquè tu dius, vale, pues tinc gana, me quiero comer unas cuantas gambas d'aquesta piscina, d'aquest tal, i em vull menjar aquella anguila. Vale. I l'assenyales en particular. I et diuen, vale, com ho vols, barbacoa o sashimi? Les cuis, et donen el tiquet de restaurant i te'n vas a dalt a menjar-te el peix superfresc. Que has escollit tu. Sí que és veritat que això, ara tal com estic explicant, pot ser una mica xoque, no? O sigui, això et trobes i, hòstia, que heavy, no? Que agafes, miras a los ojos al pez i li dius, te voy a comer. Bueno, el anisaki és com el porten allà. Bueno, no lo llevan, no? Sigo vivo. Exactament. Vull dir, i vaig menjar coses també curioses. Ja. Arribats a aquest punt, això era una... Un incisillo. Sí, un incisillo. El que us comentava, els mercats són un lloc molt guai per anar a menjar. Jo recordo un en particular, que no me'n recordo ara del nom, me'l podria inventar, però fíjate lo honesto que soy, que no me lo voy a inventar, que està a Seül, a la part de Dongdaemun. ¿Vale? És com a la part més oriental de Seül, ¿vale? a la part que queda més a l'est. Hi ha un mercat molt xulo, la veritat. Allà, entre altres coses, es podien menjar cucs de seda, que te'ls fan una mica així... Així a la Gusano sartén. de cera, sí, així a la sartén. Pues estan bons, la veritat. Jo em vaig quedar al·lucinant. ¿Todo sabe a pollo o no sabe a pollo? Sí, básicamente. Perfecto. Todo sabe a pollo. Pam, pam, pam. Hòstia, Se ha apagat. bloqueado el Ja botó. està, ja no se puede usar. Però, entre altres coses, hi havia una cosa que jo em vaig quedar amb les ganes de provar perquè no vaig tenir el valor suficient en el seu moment i em vaig penedir, que era mantarraya fermentada. Allò feia una oloreta que dic... m'hagués agradat provar-ho. Però bueno, anem a parlar de les coses més guais i tal. Ara és una mica com el capítulo fastigós, ¿no? De ¿Qué cosas raras puedo comer en Corea? Pulpo ¿vale? vivo. Anem a les coses Next. guais, ¿vale? Jo crec que d'aquí heu vist drames coreanos? Algú ha vist
K-drames, vale. Sí. Perfecte. Què heu vist normalment que mengen? Què us ha sobtat una mica, que us ha xocat? El kimchi. El kimchi, és vale. El bibimbap, o bibimbap. El Bibimbap. Bibimbap. Vale. Una cosa guai que tu quan vas a Corea, els àpats, tots els àpats, demanis el que et demanis. Sempre et porten, se m'ha oblidat el nom també, no me'n recordo, però són com uns side dishes, vale? Són els platets d'acompanyament, sempre et porten kimchi i el rábano. Sempre heu vist el platet, no?, que posen el kimchi i així com una media luna amarilla rara, no?, que dius... Pues això sempre t'ho posen és com una... Com diria? Com aquí quan vas a un bar demanes una birra... Un entrant, no? Un pincho, un pinchito. No, seria com quan vas a un bar i et posen unes olivetes... Una tapa. Sí, com una tapita, per dir-ho d'alguna manera. I això t'ho posen a tots els restaurants allà on vas. ¿Vale? Això, el guai és que si te quedes sin, em pots demanar més. I això el guai també és que tu quan vas a un bar i tal, normalment et posen també la tapita, no et posen les olivetes, et posen com... no sé... No sabria com dir-ho, no te ponen kimchi quan vas a fer birres, ¿vale? Però et posen com, bueno, algunes cosetes per picar. I d'aquestes, clar, nosaltres, a veure, somos medio latinos. 5 minuts? Hòsties! Bueno, anem ràpid. Vamos. L'aigua és gratis, també? L'aigua és gratis? Pregunto. Sí, l'aigua és gratis. O sigui, el que és curiós també del restaurant, tu quan hi vas a menjar, és que tenen com una font d'aigua, ¿vale?, a la que tu has d'anar... Hi ha alguns llocs que tens com una jarra, no?, per anar a omplir, i si no, has d'anar tu un per omplir els gots, no? Crec que aniré una mica a recomanació de viatges perquè jo crec que és el que us deu interessar una mica més, no? Vale. Sí. Per tema de visats, de passaport, jo recordo, jo quan hi vaig anar, vale? O sigui, suposo que en general us interessa per anar uns dies, no? Una setmana, no per anar una estància llarga, no? Vale. Això, millor, els que voleu estar una estància llarga, el millor és que aneu consultant el que és el consulat de Corea, vale? L'ambaixada de Corea, totes les condicions, etc. Vale? Perquè van canviant... Com és un país tan dinàmic, potser et canvien un mes per l'altre el que et demanen. Vale? I si vols anar per un viatge així més curtet i tal, el passaport nostre és un passaport molt fort, amb la qual no necessitem un visat en especial. Vale? O sigui, pels primers 90 dies no es necessita un visat en especial ni res, sinó que tu pots anar a fer el turisteo i tal, i volver-se. Vale? Com comentava el Xavi abans, quan arribes al Japó, vale? A l'aeroport d'Incheon, tal com arribes, tu pots agafar la teva SIM. Vale? Tu pots demanar una SIM i ja tens... Pues eso, tienes el número de telèfon, l'internet i tal, i... Hòstia, és que tinc 3 minuts, no? Sí. Hòstia, que ràpid. També pots pulsar això 3 minuts i ja està. Sí. Així ja està. No. Una ruta ràpida. Perdona, és que jo tinc mobilitat reduïda. Com està aquest tema de discapacitat? Està accessible per gent com jo? Bona pregunta. En general no hi ha molt de problema. Vale? Sí que és veritat que, per exemple, d'aquí pequen una mica en el que és sobretot l'accedir al metro i al transport públic és una mica complicat. Però no és un drama tampoc. Vale? De totes maneres, hi ha un però que està bastant bé, que és, per exemple, per moure's per allà, si heu d'agafar un taxi i tal, els taxis són molt barats. Vale? Són molt barats. O sigui, per això no és un gran problema. Està bé. Sí, això es diu poc, però Barcelona és una de les ciutats amb millor accessibilitat a nivell de transport públic. Te vas fora i ni nada. Sí, és que clar, és que el que diu ella, per exemple, en els busos, per exemple, els busos tenen escales, vull dir, és que no és com, per exemple, aquí que tenim la rampeta i tal, en el cas que vagis amb cadira de rodes. Clar, això és un tema, però bueno, no és cap drama, es pot fer, vull dir... Què? Com tancaries això? Ostres. No, li gusta la maquinita. Vale. Una recomanació molt ràpida. Vale? Jo us diria, si aneu a Corea, intenteu aprendre una miqueta coreà. Vale? Una miqueta vol dir saber dir hola. Si sabeu llegir una mica el Hangul, vale? El Hangul és
fàcil d'aprendre. Vale? Són L'alfabet, no? els palitos i les I redondites. Vale? Al final és com si fos un alfabet. Si sou capaços d'arribar a llegir el que posa, la veritat que en el viatge no tindreu gaire problemes, sobretot quan aneu a menjar por ahí i tal, perquè, clar, el que comentaves tu abans de restaurants, que està tot en anglès i tal. Allà anglès, bueno, complicado. Poco. Vale? Complicado. I, clar, moltes vegades la putada és que, clar, quan tu vas a un lloc a dinar, normalment els bons són els que són on van els coreans i tal. Però si tu saps llegir, tu saps que allà posa bibimbap, o que posa bokkeumbap, o que posa no sé què, encara que no sàpigues el que posa després, doncs ja saps que més o menys el que vas a comer. Sí. I una molt important, ara, que no feu servir les aplicacions de Google, ¿vale? O sigui, el traductor de Google, mal, ¿vale? En el cas de Corea hi ha una aplicació que es diu Papago, tal com sona, Papago. Papago. Molt bé. Que aquesta fa la millor traducció realment anglès-coreà. ¿vale? Si li demaneu coreà, espanyol, coreà, qualsevol idioma, complicat. Però si fa coreà-anglès, perfecte. ¿vale? Després, que dèiem de les aplicacions de Google. Dos? Vale. El Google Maps també, mal, caput. O sigui, no. Allà a Corea tenen una En Corea la buena ni surt. Bueno, no. No surt. En Corea la buena hay oscuridad. Exactament. O sea, está Corea del Sur, oscuridad, y Rusia. Exactament. Molt bé. Pues... Però sigue siendo la buena, eh? La buena. Google Maps no el feu servir perquè no servirà de res. ¿vale? Les alternatives que hi ha són... hi ha una empresa que es diu Kakao, ¿vale? Que és una de les empreses més grans de Corea, ¿vale? Que té les seves pròpies aplicacions. ¿vale? En el seu cas, en el WhatsApp que seria seu, seria el Kakao Talk. ¿vale? En el cas dels Maps, pues, Kakao Maps. I en el cas dels taxis, Kakao Taxi. Cacau. Lògica, no? Després, també podeu fer servir Naver. ¿vale? Naver, el que està molt bé és sobretot pel tema de quan voleu buscar restaurants, voleu buscar tendes i tal. Crec recordar que Kakao Maps es podia configurar en anglès. ¿vale? Ara us ho dic de memòria. Naver sí que està tot en coreà. ¿vale? Però si sabeu escriure una miqueta o sabeu llegir, encara que sigui mirar el Maps i dir, vale, pues, sé que esto està aquí, doncs vaig a mirar aquí. Això us pot salvar molt, la veritat. Una altra cosa ràpida, si em doneu temps, és de cara a l'allotjament... Un minut, vale. De cara a l'allotjament, vale, el millor és fer servir Booking, funciona molt bé. Vale? Després hi ha una aplicació que crec que no sé si la fan servir a altres països asiàtics, però que es diu Agoda, vale? Que aquesta funciona molt bé. I si no, després podeu fer servir Naver. Vale? El Naver, per exemple, jo quan volia buscar algun allotjament, doncs mirava, jo què sé, si ja sabia com escriure hostel o hotel en coreà, doncs ja ho posava i anava a mirar i tal. Recomanació que faig també. Una cosa que jo feia quan estava allà, el guai és que jo vaig anar a estudiar, amb la qual els caps de setmana era me voy. O tenia més d'una setmana que podia estar viatjant. No? Jo el que feia era reservava Booking, ¿vale? Ho reservava potser per 2 dies i si m'agradava el lloc on estava, em feia amic del jefe d'allà i li deia, em vull quedar una nit més o 2 nits més. I aleshores que em deia el jefe, em deia, vale, perfecte, tinc lloc i tal, et faig un descompte d'un 10 o un 15%. Veient. Que clar, el truco és que el 10-15% és el que s'emporta la gent de Booking. Vale, la comissió. Vale. Sí. Però bueno, això és, a grandes rasgos, una cosa bastant interessant. I ciutats per visitar. Seül, Busan, la illa de Jeju. I recomano molt Jeonju i Gyeongju. Vale? Semblen iguals, però són diferents. No vale? Jeonju és d'on és el bibimbap. Vale? O sigui, recomano ja... O sigui, vamos, i a més té un Hanok Village, ¿vale? Que les Hanok són les cases tradicionals coreanes, un barri que és preciós. És una ciutat que no és molt gran i és preciosa. I Gyeongju és una mica més històrica i també és cosetes. I si voleu saber alguna coseta més, doncs estem per aquí. Ara xerrem, no? Una estona. Sí, xerrem. Off the micro. Vale?
Va, doncs ja anem acabant, ens tallen ja. No puede. Algun dubte, la gent que esteu aquí ara mateix? Alguna cosa que us esteu rotant? Bueno, si més endavant teniu algun dubte, nosaltres tenim un podcast que ho fem cada dijous, realitzem xerrades d'aquest estil, podem fer un podcast dedicat a Corea. Si voleu més informació, ens podeu trobar a les nostres xarxes socials eina_BCN, tant a Instagram, TikTok em sembla que no tenim encara, o sí? Sí, tenim de tot. Tenim de tot, TikTok, Twitch... Steam, també tenim un grup de Steam. Que modernos. També. I Facebook. Bueno, tenim de tot perquè ens podeu seguir a les nostres xarxes socials. Tenim cacao? No. Tiempo. Ja el faré jo. Així que res, moltíssimes gràcies per haver aguantat fins al final. Esperem que heu gaudit com hem gaudit nosaltres i ens veiem doncs, en els nostres podcasts o les nostres activitats. Fins la pròxima i moltes gràcies. Molt bé.